La construcció i dinamització de quatre nous centres cívics a Marrakeix ha unit diversos municipis del Baix Llobregat i del Marroc. Esplugues, Gavà, Sant Joan d'Espí, Sant Vicenç dels Horts i Viladecans, amb la col·laboració de la Diputació de Barcelona, donen suport a aquest projecte que busca desenvolupar la formació de ciutadans, principalment joves, com a mecanisme democratitzador. La relación es, es buena, llevamos ya desde el 2011 trabajando este proyecto y sobre todo remarcar que es, es muy importante el aprendizaje mutuo que se hace. ¿no? Pues nos piden esta colaboración, pero a la misma vez hay un aprendizaje mutuo de cómo están gestionando ellos ahí esta apertura democrática, estas políticas de proximidad que están empezando a poner en marcha y desde luego sirve para hacer una reflexión conjunta. Els seminaris que es duen a terme aquests dies a la ciutat, compten amb la participació d'associacions veïnals i socials que aprofiten per enfortir llaços a banda i banda del Mediterrani. هذا آه اللقاء اليوم آه مع الجمعيات آه المغربية بإسبانيا آه أعطتنا فكرة أخرى هو أن هذا العمل ما بين البلديات ديال إسبانيا وديال مراكش كيمكن تطور العلاقة ما بين الجمعيات هنا بالمنطقة ديال إسبانيا والجمعيات آه في الجهة ديال مراكش وهذا غتبين بأن المشروع غادي تطور وبأنه غادي غادي يوصل لواحد النتائج متقدمة La delegació marroquina es reunirà al llarg de tota la setmana amb representants polítics i dinamitzadors socials dels cinc municipis participants.